El govern municipal té intenció de validar els resultats del procés d'elecció del síndic, tot i l'informe del síndic de Catalunya, que recomanava repetir-ho. L'Ajuntament hi reconeix errors, però diu que no són tan greus com per anul·lar-lo. Dijous intervé al ple Isabel Cazorla, guanyadora del procés i qui va recollir més vots. L'associació Raïces, amb seu a Terrassa, va registrar l'any passat una vintena de casos de violència de fills cap als seus pares. La majoria de vegades les víctimes acaben sent les mares. Un estudi posa de manifest la dificultat d'identificar aquests casos. Bona nit. Aquest dijous hi ha ple municipal i, per tant, la política serà una part destacada de l'informatiu vespre d'avui, però també parlarem d'altres qüestions, com per exemple investigació científica. Un investigador de la UPC aquí a Terrassa lidera un projecte europeu per fabricar a escala industrial productes amb nanopartícules que siguin capaços de ser efectius contra infeccions i microbis. Els beneficis poden ser molts en la sanitat pública. L'Arxiu Comarcal posa a disposició dels ciutadans més de 4.000 fotografies i documents relacionats amb la història de l'hoquei a Terrassa. S'hi poden trobar moments curiosos, com per exemple la visita d'una delegació alemanya i partit amistós amb l'equip femení de les joventuts hitlerianes el 1942 o també un partit de la selecció espanyola contra la selecció catalana en el 49. Fa unes setmanes el síndic de Catalunya va emetre un informe en el que recomanava repetir el procés d'elecció del síndic de Greuges Municipal. Ara, però, el govern local, és a dir, PSC i PDeCAT, no té intenció d'invalidar els resultats. Caldrà veure els suports que té el ple per aprovar-ho. En principi, només tindria majoria simple per tirar-ho endavant en una segona volta. L'alcalde podria anunciar en el ple d'aquest dijous quin és el seu posicionament sobre el procés d'elecció de la Sindicatura Municipal de Greuges. Seria en resposta a la intervenció prevista en la sessió d'Isabel Cazorla, la persona que va aconseguir més suports. Paral·lelament, l'Ajuntament emetria un informe jurídic per respondre al síndic de Greuges de Catalunya sobre la repetició del procés. El govern s'ha pronunciat sobre el tema aquest dimarts a la roda de premsa on presenta els principals punts de l'ordre del dia del ple, en referència a la petició feta al matí pel grup municipal de la CUP. Malgrat reconèixer errors, tant el PSC com el PDeCAT han defensat que no han estat tan greus com per invalidar el procés d'elecció i que la millor opció és validar el resultat que va sortir. Si es dona aquesta circumstància, la votació sobre qui ha d'encapçalar la sindicatura a nivell local es faria al ple de maig. Jo penso que és un element que és millorable, que hi ha hagut errors, i jo assumeixo també la part, perquè al final, com a responsable de l'àrea, jo penso que vam pagar també una mica la inexperiència, però penso que no és suficient i que evidentment el procés hauria de tirar endavant. Jo penso que l'alcalde segur que ja tal com van evolucionant els temes, pues, segurament prendrà una decisió en el ple o abans o després, però en aquests dies ja. Malgrat que l'idíl·lic seria tornar-lo a fer si durés un dia o dos o tres, però això no serà així, arribem a la conclusió de que el més eficaç és donar per vàlid el procediment que hem fet, ratificar-ho, assumim com a partit que està a l'equip de govern que hem comès errors, però pensem que seria un mal pitjor tornar a engegar de zero amb un nou procés. Una vegada més, el govern defensa que el síndic de Catalunya només invalida una part del procés i que per garantir la identitat dels vots només es pot fer de forma presencial, havent de valorar, si es donés el cas, el cost i el temps que això pot suposar. Doncs a tot això, la CUP també ha fet una roda de premsa demanant que l'alcalde es pronunciï ja sobre l'elecció del nou síndic. La seva portaveu, Maria Sirvent, ha dit que els dos partits del govern no es posen d'acord sobre aquesta qüestió i qualifica de molt greu el fet que no hi hagi síndic des de fa un any.
desencallar el procés per escollir una nova figura al capdavant de la Sindicatura Municipal de Greuges. Aquest és l'objectiu de la roda de premsa convocada per la CUP aquest dimarts al matí. La portaveu del grup municipal, Maria Sirvent, afirma que han trucat al síndic de Greuges de Catalunya, Rafael Ribó, i que ell està esperant que l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, contesti dient si accepta o no la seva resolució i si accepta o no la seva ajuda. Per aquest motiu, els copaires exigeixen una resposta ràpida i afirmativa a les dues premisses per poder trobar una solució efectiva al problema. I per això exigim que d'immediat l'alcalde de la ciutat es posi en contacte amb el síndic de Greuges per acceptar el contingut de la resolució del síndic de Greuges, que és ben clara, i que també accepti l'ajuda que el síndic li va oferir en la resolució que va admetre, i que no ens podem explicar com pot ser que no hagin respost en aquesta resolució, i tampoc ens podem explicar per què no paren de donar-nos llargues i no ens contesten de forma clara a com s'ha de resoldre aquesta situació. La formació creu que els dos partits que formen l'equip de govern, PSC i PDeCAT, no es posen d'acord sobre la manera d'actuar. Crec que l'equip de govern en si no té una posició clara respecte a aquest tema, i el que fa és anar dilatant, en comptes de seure en una taula i prendre una decisió política, que és el que cal. Sirvent qualifica de molt greu el fet que la ciutadania estigui desproveïda d'aquesta figura essencial en la defensa dels seus drets davant l'administració des de fa més d'un any. Canviem de tema, però seguim en política. Quan es produeix un accident i la culpabilitat no s'estableix de forma amistosa, i acostuma a intervenir la policia municipal, que elabora els seus informes. Si els implicats volen accedir a aquests informes, cal pagar 78 euros. El Partit Popular demanarà que cedeixin de forma gratuïta. El Partit Popular proposarà al ple de dijous que les persones implicades en accidents de trànsit o en altres sinistres hagin d'abonar cap taxa per accedir a la documentació relacionada amb l'actuació policial. Les ordenances municipals estableixen una taxa de 78 euros per l'elaboració d'informes sobre accidents de trànsit que incloguin croquis al sinistre, o de 57 euros si no es vol croquis, o en altres casos d'actuacions policials que no siguin accidents de trànsit. Abans aquesta informació s'obtenia gratuïtament als jutjats d'instrucció. Amb la modificació del Codi Penal l'any 2015, els informes s'han de demanar directament a la policia municipal amb la taxa que estableixi l'Ajuntament corresponent. En 12 anys, a Terrassa s'han doblat aquestes taxes. Els populars volen que les persones implicades en actuacions policials tinguin garantit l'accés lliure i gratuït a aquesta documentació que elabora la policia municipal. Aquesta informació és essencial quan el sinistre no s'ha resolt de forma amistosa. Si has tingut un accident i vols plantejar la possibilitat de reclamar a la companyia asseguradora contrària, primer necessites aquesta informació, necessites saber el número de pòlissa, la companyia, el titular del vehicle, el conductor del vehicle, si estava en vigència o no estava en vigència. Necessites, en definitiva, una sèrie d'informació que a tu et permeti defensar el que tu creguis, si has de reclamar o no has de reclamar. Des del PP de Terrassa volem que la nostra ciutat sigui pionera en moltes coses, i també en això. I entenem que no és de rebut haver de pagar per aconseguir una informació que t'afecta, per exemple, un accident de circulació. En cas d'aprovar-se la proposta de resolució, la gratuïtat s'haurà de recollir les ordenances fiscals pel 2018 que s'aplicaran des de l'1 de gener. Ara els parlarem d'un tema que apareix poc als mitjans de comunicació, que no és tan comú com altres tipus de violència, però que també existeix. Estem parlant dels casos d'agressions de fills als seus progenitors, la majoria dels casos mares. Identificar i, sobretot, denunciar aquest problema és complicat. L'entitat terrassenca Associació Raïces segueix treballant en l'atenció i l'orientació dels conflictes filioparentals. Lamentablement, cada cop són més freqüents els casos d'agressions físiques o altres tipus de violència dels fills cap als seus progenitors. En la majoria d'ocasions són les mares les víctimes d'aquesta lacra, i sota aquesta premissa l'associació local ha presentat aquest dimarts les conclusions d'un treball d'investigació que va començar el 2015. L'estudi, que va rebre una beca del Departament de Justícia, ha estat liderat per la presidenta de l'associació, Arantxa Herrador, amb la col·laboració del psicòleg de Medi Obert, Toni Cano. Tots dos coincideixen en assenyalar la dificultat d'identificar el problema i procedir a denunciar-lo. Cuando una familia tiene que denunciar a un hijo, imaginaros
lo que está pasando en esa casa. Eso es un infierno. Hay una cosa que tenemos que tener en cuenta, hay una cifra negra. O sea, hay muchísima gente que no denuncia por vergüenza o por miedo. Ya no porque, obviamente, por la relación madre-hijo, sino porque es un tema como que interviene una serie de factores, ¿no? Como cualquier violencia intrafamiliar, ¿no? Que es un poco el destapar esa situación, hacerla pública y qué he hecho yo mal como madre, ¿no? Un poco el sentimiento de culpabilidad, qué he hecho mal para llegar a este punto. La recerca compara dos grups de 35 mares que viuen en entorns sociodemogràfics semblants. Unes han estat víctimes i han denunciat els seus fills per violència i les altres no. L'estudi pretén esbrinar quins són els factors que les fan més vulnerables, el nivell de responsabilitat que reconeixen i la intenció de canvi que tenen respecte al conflicte. Pone un poco a la luz de decir, de darnos un aviso desde la gente que está sufriendo este tipo de problema, decir, oye, estamos en esto, nos encontramos solas y nos faltan recursos y nos falta gente especializada y nos falta una atención real de lo que nosotros estamos viviendo. Per la seva part, Toni Cano posa en valor la tasca de les associacions com Raïces, que treballen per donar a conèixer el problema i mirar de tractar-lo de forma preventiva. Y si se pudiera arreglar pues desde las instituciones a nivel preventivo de la sociedad, sería mucho mejor. Y quizá pues dejar para la denuncia para los casos más graves o que realmente son refractarios a cualquier otro tipo de intervención y que no hay más remedio de que tratarlos desde el punto de vista judicial. L'associació Raïces va registrar gairebé una vintena de casos de conflictes filioparentals durant el mes de març. Creada l'any 2013, aquesta entitat té la seva seu al número 22 del Raval de Montserrat. L'Agència de l'Habitatge de Catalunya està recollint les sol·licituds d'ajuts al lloguer de la Generalitat per a les famílies amb risc d'exclusió social. La convocatòria pretén fomentar l'accés a l'habitatge en règim de lloguer de ciutadans amb rendes vulnerables. L'Agència de l'Habitatge de Catalunya ha obert la convocatòria ordinària de subvencions per al pagament del lloguer per aquest 2017. La convocatòria està orientada a fomentar l'accés a l'habitatge en règim de lloguer de ciutadans i ciutadanes amb rendes vulnerables i que es trobin en risc d'exclusió social per manca d'ingressos i dificultats per fer front a les despeses. Les sol·licituds per optar als ajuts es poden presentar a les oficines d'habitatge a Terrassa, al carrer Pantà, número 30, de 9 del matí a 2 de la tarda de dilluns a divendres i els dimecres també a la tarda de 4 a 6. El termini acaba el proper 19 de juny. A la convocatòria s'hi poden acollir totes les persones titulars d'un contracte d'arrendament que compleixin els requisits. El rebut del lloguer ha de ser inferior als 600 euros mensuals i les persones no poden superar els ingressos establerts per l'indicador de renda de suficiència de Catalunya, uns 7.900 euros anuals. Amb tot, l'indicador té en compte les persones que viuen en el mateix domicili i els menors de 14 anys, entre altres factors. L'ajut correspondrà al 40% del preu del lloguer i com a màxim es subvencionaran 200 euros mensuals. El pressupost inicial per aquest any per a tot Catalunya és de 20 milions d'euros, ampliables en funció de les sol·licituds presentades. L'any passat a Terrassa se'n van presentar 1.929 i es van atorgar ajuts valorats en gairebé 2.600.000 euros. Els bombers de la Generalitat celebren aquests dies la 13a edició del concurs de rescat en accidents de trànsit. El concurs, que té lloc a Vilanova del Vallès, compta amb la participació de 10 equips de bombers i els representants del Parc de Terrassa han estat els encarregats d'obrir el certamen aquest dimarts al matí. De la comarca també hi participen els bombers de Rubí, que en aquest cas seran l'equip que tancarà el concurs aquest proper divendres a la tarda, just abans del lliurament de premis. La prova consisteix en rescatar dues persones ferides atrapades a l'interior d'un vehicle. El millor equip participarà a la 13a edició de l'Encuentro Nacional de Rescates en Accidentes de Tráfico, que se celebrarà els propers 4 i 5 de maig a València. La fabricació amb nanopartícules és una de les tecnologies de les que sentirem a parlar més en un futur no gaire llunyà. Aquest procés permet dotar els productes o teixits de propietats que fins ara no podien, com per exemple, evitar infeccions microbianes. Hem anat al campus de l'OPC de Terrassa, on es desenvolupa un projecte europeu en aquesta matèria. Cada any, segons l'Organització Mundial de la Salut, 4 milions de pacients adquireixen alguna infecció associada a la seva estada hospitalària.
Més enllà del que suposa per la salut d'aquestes persones, també és un cost públic important de 7 bilions d'euros i una mortalitat que arriba als 137.000 pacients anuals. Aquestes xifres podran ser molt menors gràcies a la nanotecnologia. Jan Kozanov, un investigador de la UPC a Terrassa, lidera un projecte europeu per fabricar i a escala industrial teixits i dispositius antimicrobians a partir de nanopartícules. Actualmente en Europa no existen productos antimicrobianos que tienen tratamientos con nanopartículas. Esto no se produce a nivel industrial y no se comercializa. Todas las tres máquinas hacen modificación superficial de los catéteres, de los tejidos médicos o de los filtros para agua con nanopartículas. Esto es, digamos, una introducción de la nanotecnología a nivel industrial. El repte és la producció a nivell industrial d'aquests productes. Empreses de Portugal, Itàlia i Israel se'n beneficiaran i els comercialitzaran per a espais públics per fer catèters, dispositius resistents als bacteris i filtres d'aigua, entre d'altres. La nanotecnologia proporciona altres beneficis. Per exemple, mejora la eficiència antimicrobiana, mejora la eficiència contra la formación de biopelículas sobre los dispositivos médicos. Actualmente no existen ni implantes ni catéteres urinarios que sean absolutamente eficientes contra la formación de biopelículas. Productos analógicos a estos que pretendemos producir en ese proyecto no existen en el mercado. Aquests productes fabricats amb nanotecnologia poden tenir un efecte molt important en la sanitat pública al evitar més infeccions als hospitals. Es reduirà la mortalitat, la despesa sanitària dels països europeus i també l'ús d'antibiòtics. Aquest projecte compta amb la participació de 22 socis entre empreses, universitats i centres de recerca. És l'única iniciativa espanyola de les 5 seleccionades per desenvolupar projectes pilot a escala industrial basats en nanotecnologies. Marcel Mundé, formador en cursos d'inserció laboral, membre de l'Observatori dels Drets de la Federació d'INCAT Plena Inclusió, ha fet aquest dimarts a la xerrada Capacitats i Diversitats Sexualitats. La xerrada a l'edifici de Glòries ha estat organitzada per la taula de Capacitats Diverses i Accessibilitat. Després de la xerrada s'ha fet un debat conjunt amb les entitats Taula Local de Capacitats Diverses i Accessibilitat de Terrassa i també LGTB Terrassa. Marcel Mundé és també president i fundador de l'associació Diversitat i Discapacitat i mentoring de l'associació Punt de Referència. L'autonomia de persones amb capacitats diverses és la protagonista d'una mostra que es pot visitar aquests dies al Casal Cívic de Can Aurell. L'exposició va acompanyada d'espais de debat i de reflexió sobre la necessitat d'autonomia de les persones amb discapacitat. El seu títol és De vides diverses. Persones amb capacitats diverses que viuen les seves vides de forma independent. Són els protagonistes de Vides Diverses que, a través d'un documental, una exposició de fotos i altres activitats col·lectives, promou valors com l'autoestima, la confiança i la motivació personal per trencar barreres i creure en les possibilitats d'un mateix. La mostra, que es podrà visitar fins al 5 de maig al Casal Cívic de Can Aurell, ha estat inaugurada aquest dilluns en un acte presidit per la regidora de Capacitats Diverses i Accessibilitat, Meritxell Lluís. Un dels eixos prioritaris del Pla Local de Capacitats Diverses i Accessibilitat, que és el nostre full de ruta aquí a Terrassa, fet un pla fet per les entitats de la taula i aprovat per unanimitat al ple, doncs justament un d'aquests eixos prioritaris és justament el promoure la vida independent i promoure l'autonomia de les persones. A l'acte inaugural també hi ha participat Antonio Guillén, president d'ECOM i del Comitè Català de Representants de Persones amb Discapacitat. Aquest col·lectiu representa més de 700 entitats i mig milió de persones amb discapacitat de Catalunya. És a través de l'associacionisme que es poden defensar aquests drets i es pot arribar a més gent i incidir en la participació, en la incidència política i en la representació institucional per poder fer avançar les normes, les lleis, que al final són les que determinen tot el tipus de serveis dels que podrem gaudir o podem gaudir a l'actualitat. Vides Diverses arriba a Terrassa per iniciativa de la Taula Local de Capacitats Diverses i Accessibilitat. L'exposició anirà acompanyada d'espais de debat i reflexió sobre la necessitat d'autonomia de les persones amb discapacitat. El documental, que ja s'ha pogut veure en l'acte d'inauguració, es tornarà a projectar aquest dimecres i el dimarts i el dijous de la setmana que ve.
L'associació sense ànim de lucre Abrigando Almas ha organitzat per segon any consecutiu una marató d'abraçades i l'ha fet coincidir amb la Diada de Sant Jordi. Es tracta d'un projecte solidari format per diverses persones del món místic i espiritual que volen aconseguir un món millor. Amb accions com la de diumenge, Abrigando Almas vol promocionar l'amor i els beneficis de les abraçades. Els diners aconseguits a la venda de samarretes de l'associació es destinaran al Rebost. L'any passat van aconseguir 200 euros i aquest han estat 150. Amb pati insuficient del Sant Cristòbal per a les seves aspiracions d'ascens a la tercera divisió. Tot i avançar-se en el marcador, l'equip de Can Anglada només va poder empatar un gol en el seu desplaçament al camp del Viladecans. El Sant Cristòbal és a només un punt del segon lloc que dona opció a jugar la promoció. Tercer partit consecutiu del Sant Cristòbal sense conèixer la victòria. No va passar diumenge de l'empat a 1 al camp del Viladecans i perd la plaça de promoció d'ascens en benefici del Reus B. Els parroquials són ara tercers amb 52 punts, però la segona posició és a només un punt. I això que els d'Oliver Vallabriga es van posar per davant als 12 minuts, quan Pablo Prieto va desviar la pilota amb el cap al fons de la xarxa en una bona centrada per a la banda esquerra. El Sant Cristòbal va dominar clarament els primers 45 minuts i els locals pràcticament no van posar a prova a Adri. En el segon temps, el Viladecans va estirar les seves línies i als 10 minuts de la represa va establir de nou l'equilibri amb un cop de cap de Roger des de fora de l'àrea que va sorprendre el porter visitant. Amb l'1-1, el Sant Cristòbal es va volcar a l'atac, però també els del Baix Llobregat van poder emportar-se els 3 punts. Adri, amb intervencions de gran mèrit, va evitar la derrota en els últims minuts. Toca ara visitar el líder. Bueno, vamos a campo del Sant Boi, un partido más. Al final, nosotros, nuestro objetivo era el de mantener la categoría. Somos un equipo recién ascendido que solo teníamos ese objetivo. A partir de ahí, con nuestro trabajo, nos hemos encontrado por el camino con otro objetivo, que es bonito y es real, aunque es muy difícil. Bueno, pelearemos los partidos que nos quedan. La semana que viene vamos a campo del Sant Boià, creo que es el mejor equipo de la categoría, con los mejores jugadores, con el mejor presupuesto, con el mejor todo. Pero bueno, nosotros no tenemos nada que perder, intentaremos ir allí a hacer nuestro partido y a ver si somos capaces de ganar el partido o sacar algún punto. El Sant Cristòbal està obligat com a mínim a puntuar a Sant Boi, ja que la següent jornada descansa i això dificultaria encara més les opcions de disputar la promoció d'ascens amb només 9 punts en joc. I en hoquei sobre patins, l'Esfèric treia un bon resultat del seu desplaçament a la pista del Manlleu, on empatava 5 gols. Tot i aquest marcador, els resultats de la jornada a l'Hockey Lliga no han estat propicis pels interessos de les agrenques, que ara s'apropen als llocs de descens. Valuós empat a 5 del Covesa Esfèric a la pista del Manlleu, en partit corresponent a la 21a jornada de l'Hockey Lliga Femenina, però insuficient per les aspiracions de mantenir la categoria. El conjunt de Joan Soler és a només un punt de les places de descens, equip que marca el Vilanova i que escurça les diferències amb les egarenques després del seu triomf contra el Mataró. Elisabet Gurri, als 5 minuts, va avançar les usonenques. Erika Girardello, de falta directa, va poder empatar, però va ser Laia Paredes l'encarregada de fer l'1-1, aprofitant un refús en un llançament de la italiana. Laura Barcons, en una acció personal, va tornar a posar per davant el Manlleu, resultat amb el qual s'arribaria al descans, ja que Girardello va errar una nova falta directa. En el segon temps, la jugadora italiana va augmentar l'encert de cara a porteria i als 30 segons va marcar de penal. El 2-2 va ser una injecció de moral per les de Joan Soler. Primer, Noelia de la Penya, amb una doble aturada, va evitar el gol de Gemma Soler i poc després arribarien dues dianes visitants. Panxa Puertas, de falta directa, va fer el 2-3 i Maria Igualada va transformar el quart en una acció de gran qualitat. Semblava que dos gols d'avantatge a 5 minuts pel final serien suficients per l'Esfèric per emportar-se la victòria, però el Manlleu no va baixar els braços. Maria Pujades i Judit Burgalla, en tan sols un minut, van forçar un nou empat. Puertas, en un contraatac, posaria les agrenques de nou per davant, però l'alegria visitant duraria un minut, el temps que va tardar Barcons en fer el definitiu 5-5. Jo estic molt content, tot i així, perquè a vegades pensem que fer gols no és fàcil i amb el Manlleu fer-li gols és molt complicat. Ve de jugar una Copa Europa, ve de ser semestralment finalista de Copa de la Reina, per tant, és un equip complex de jugar-li. No? Llavors nosaltres ja els vam guanyar a casa. A la Copa Reina vam estar frec-a-frec fins a falta de 5 minuts i avui ha sigut un partit també frec-a-frec. Per tant, jo crec que és un partit just que sigui un empat, però evidentment ens hauria agradat guanyar-lo. L'Esfèric, 11è a la classificació, rep dissabte el Cerdanyola, un rival directe en la lluita per la permanència.
I acabem els esports amb bàsquet. A la Copa Catalunya Femenina hem tingut un mal cap de setmana per als representants agrencs. Tant el Club Natació Terrassa com la JETCO Esport han perdut i s'hauran de remengar per evitar la promoció de descens. Club Natació Terrassa i JETCO Esport hauran de lluitar en les dues últimes jornades per evitar el play-out a la Copa Catalunya Femenina després de les derrotes de dissabte. L'equip de Vicente Gómez va perdre per 37-43 al pavelló del Pla del Bonaire davant del Bàsquet Almeda, que està jugant l'accés a la final a 4 per jugar a la Lliga Femenina 2. Va ser un partit molt equilibrat, on els dos equips van estar més encertats en tasques defensives que no pas ofensives. Les agarenques van dominar el primer quart, però en el segon només van fer 2 punts. L'Almeda, amb més determinació de cara a Cistella, va marxar al descans amb 13-19. A la represa, les de Gómez van millorar en atac. La responsabilitat va estar repartida en diferents jugadores i les locals afrontaven els últims 10 minuts amb només 2 punts de desavantatge, 26-28. En el darrer quart, però, el Club Natació Terrassa va topar amb un rival amb major experiència en situacions límits i no va poder culminar la remuntada. Sí, no estem malament, el problema és aquest, que ens falta circulació de pilota, ens falta determinació en atac, en molts moments de partit que hem tingut el moment, la capacitat de donar la volta al partit i no hem sigut capaços per aquesta falta de determinació, aquestes dubtes. Això ho porta a perdre partits. Ara mateix l'equip, en aquesta segona fase, crec que portem ja... Avui és el 8è partit, em sembla que hem guanyat un, hem perdut 7. Clar, quan tu fas 1-7, la confiança no és el que et sobra, justament. I per aquest motiu doncs, estem fallant tiros fàcils, entrades fàcils, i tenim dubtes a l'atacar. El Club Natació Terrassa continua últim i està obligat, com a mínim, a guanyar diumenge el Roser, un rival directe per viatjar a Viladecans a la darrera jornada amb opcions d'evitar la promoció. Precisament el conjunt de Jordi Justribó, en el seu retorn a Can Jofresa, va certificar la permanència en derrotar a domicili la JETCO Esport per 41-49. Les de Rafa Gutiérrez van anar sempre a remolc degut al seu pobre bagatge en el tir de camp. Només 5 punts en el primer quart van condicionar la resta del partit. El Viladecans va saber gestionar un coixí superior als 10 punts davant una JET que va maquillar el marcador en l'últim quart. Les agarenques continuen vuitenes i un triomf en les dues últimes jornades certificaria ja la seva permanència. Diumenge rep el GIEC, un equip que ja no s'hi juga res. Si haguéssim de triar un esport a Terrassa amb molta història i tradició, de ben segur que molts pensaríem en l'hoquei. La quantitat de material fotogràfic i documental que ha deixat en més de 100 anys és ingent. Ara l'Arxiu Comarcal posa a l'abast del ciutadà 4.000 fotografies i documents. L'hoquei, tant d'herba com sobre patins, es practica a Terrassa des de fa dècades. Tota aquesta història ha donat lloc a milers d'anècdotes i imatges, la majoria de les quals ha quedat en mans de particulars. Els clubs i l'administració han conservat poc material. L'Arxiu Comarcal del Vallès Occidental té arxivades gairebé 4.000 fotografies i documents relacionats amb la pràctica de l'hoquei a Terrassa. A banda d'imatges de partits, lliuraments de trofeus i celebracions, el fons inclou expedients, memòries, actes calendaris i carnets de jugadors. Ara l'arxiu vol que tot aquest fons, sovint dispers, estigui a l'abast del ciutadà i per això posa al seu abast un seguit de recomanacions per accedir-hi. Entre les imatges que es poden consultar, un partit a la pista de l'Esfèric el 1953, la visita d'una delegació alemanya i partit amistós amb l'equip femení de les Joventuts Hitlerianes el 1942, documentació sobre la construcció del camp d'hoquei municipal als anys 50 o un partit de la selecció espanyola contra la catalana durant la inauguració de la pista de la Sagrada Família el 1949. La majoria d'imatges, gairebé 3.000, són del fotògraf local Joan Viernés, però també n'hi ha de l'Ajuntament de Terrassa, unes 800, i de Carles Duran, 285. I en menor quantitat, Baltasar Ragón, Santiago Ventalló, Carles Francino, Joana Viernés i el comitè organitzador dels Jocs de Barcelona 92. Els bastoners de Terrassa han traslladat la seva diada a dissabte per no coincidir amb Sant Jordi. Hi han participat una dotzena de colles que s'han distribuït en 3 cercaviles des de l'Escola Pia i totes 3 en final a la plaça Vella. Una a una han fet els seus balls de lluïment. Entre les colles convidades hi ha les de Salou, el casc antic de Barcelona, Castellvell, Altafulla o Balaguer i les habituals d'Espluga, Sabadell, Mollà i l'antic poble de Sant Pere. Aquest any s'ha incorporat l'agrupació de ball de gitanes de Martorelles, res a veure amb el ball de bastons. Diumenge a la tarda els bastoners han participat a la festa de Sant Jordi, a la plaça Vella i a la plaça de la Torre del Palau. Els bastoners de Terrassa es van estrenar el dia de Sant Jordi del 1981, ara fa 36 anys.
I coincidint amb el seu primer aniversari, l'Associació Cultural La Xemeneia va celebrar dissabte la primera edició de les cançons de taverna. A l'hora del vermut i davant del Cafè Teatre del carrer de Baix s'han cantat corrandes, garrotins i cançons que ja formen part del patrimoni musical del país, com La Filomena o Les Rondes del Vi. Els improvisats cantaires han estat acompanyats de fins a una dotzena d'instruments de vent, percussió, guitarres i acordions. La Xemeneia fa una valoració molt positiva de les cançons de taverna i ja n'anuncia, encara sense data, una segona edició. En aquest primer any de vida, l'entitat ha organitzat la Revetlla de Sant Joan i ha posat en marxa l'Aula de Música Tradicional. La Xemeneia va néixer amb l'objectiu de recuperar tradicions i festes populars que s'han perdut a Terrassa. I aquest diumenge els amics de l'Òpera i la Sarsuela de Terrassa han ofert el gran concert de Sant Jordi en el seu cinquè aniversari. S'hi ha pogut escoltar obres de Verdi, de Puccini, de Wagner, de Donizetti, Soutulo i Bert. Entre d'altres, han estat interpretades pels solistes que habitualment participen en les activitats que organitza l'associació. És el cas de la soprano Itziar Espinar, el tenor Jorge Juan Morata o el baríton Alberto Cáceres, entre d'altres, a més del cor Aoist. Han estat acompanyats al piano per Juli Rodríguez i tot sota la direcció del mestre Joan Manau Valor, director artístic musical dels Amics de l'Òpera i Sarsuela de Terrassa. Amb aquest concert s'han clausurat els actes del cinquè aniversari del col·lectiu que s'han anat celebrant al llarg d'aquest any. Doncs un dia més acabem amb música. Sàpiguen que poden seguir connectats a l'actualitat a través del terrassadigital.cat, també a les nostres xarxes socials i també escoltant la Ràdio Municipal de Terrassa. Que acabin de passar una bona nit.